El Terrassa, cuer de la categoria, ha arribat decidit a complicar-li l'existència a l'Ontinyent. Al primer minut de joc, doble pal del davanter Rodri. 9 minuts més tard ja no ha perdonat, i en esta ocasió ha batut David Rangel, un dels porters Zamora de la categoria. Ràpidament ha arribat el gol de l'empat de l'Ontinyent. Era el minut 13. Es trau des del cantó, a la curta Rubio per a Collado. Este posa el centre al segon pal i apareix el cap de Saavedra. I 5 minuts més tard, al minut 18, arriba el 2-1. Servici d'Àlex per a David Torres, que d'esquena supera el porter Miguel Ángel. Amb esta victòria, l'Ontinyent és tercer empatat amb el Barça B i té el Dénia i el Benidorm a 6 punts per darrere. Ho hem comentat durant la setmana, avui abans del partit. La xerrada ha sigut fonamentada en tot, en el tema de la motivació, en el tema de juguem, però al final el jugador sap que juga contra l'últim i que pensa que sense eixir al camp anem a guanyar el partit i s'ha vist que és molt complicat.